Hola, què? Bé, un acudit, no? Sí, un acudit. Va, vinga, un acudit, som-hi. Hola, companys i companyes, ja som aquí. Explicarem l'acudit del mestre. El mestre que en una classe va presentar un alumne nou. Companys, avui ha arribat un alumne nou. Espero que l'acolliu tan bé com sapigueu vosaltres. Entra, maco, entra. Sí, home, bona tarda a tothom, home, com esteu? Sí. Com et dius, noi? Em dic Josep Maria, jo. Molt bé, explica'ns d'on vens. De Tosqueda, jo vivia a Tosqueda abans, ara vinc aquí per això vinc a l'escola aquí. Molt bé. I els teus pares de què treballen? El meu pare és capellà i la meva mare és monja. Oh, i com és això? Que van penjar els hàbits? No, només se'ls van arremengar una miqueta i prou. És tot. Dolent. És molt dolent, Ja us ho dic.